Bé, estem avui aquí a la comunitat educativa de Catalunya per dir no a la LOMCE i per dir no a les retallades, perquè veiem que hi ha uns pressupostos preparats ja per a l'any 2013 en els quals estem molt preocupats perquè veiem que continuaran les retallades a l'educació i això és el que no es pot permetre. S'han d'aturar les retallades a l'educació perquè estem ja atentant contra el dret i contra la igualtat de tothom. Però també avui estem aquí en contra de la LOMCE perquè, com ha sortit aquesta setmana en el seu articulat, doncs és una càrrega, és un atac a l'escola catalana, al model d'escola catalana que ha donat uns resultats magnífics en cohesió social i en el que és l'aprenentatge de les llengües. Acadèmicament està provat que aquest model és un model d'èxit. Perquè ens l'hem cregut, perquè se l'ha cregut la comunitat educativa, perquè se l'han cregut els docents. I no podem permetre que anar enrere en aquest sentit, ni un pas enrere. Bé, estem en contra de les retallades, estem en contra de la LOMCE, vull dir, és una llei que ja hem dit moltes vegades, molt recentralitzadora amb els seus continguts curriculars, és una llei que segrega el nostre alumnat amb dues vies, molt d'hora, massa d'hora, tercer d'ESO, és una llei que posa moltes barreres, posa unes revàlides, evidentment, només perquè l'Estat controli els continguts curriculars, perquè tinguin ells el control, que no se'ls escapi, que no s'esmadin les comunitats autònomes. Per tant, és una llei que només jueix al mercat, és una llei que vol que els alumnes surtin competents en una societat molt idealitzada per l'economia, no ni per la història, ni per les arts, ni evidentment per tot el que signifiquen les relacions humanes i socials. Per tant, és una llei que pot destruir una cohesió social, pot destruir una igualtat d'oportunitats, evidentment, i pot realment, l'únic que serveix és que el que serveix tira endavant i el que no serveix és realment que vagi a formació professional. Per tant, la professió professional realment queda molt relegada, queda molt desdibuixada. Estem aquí per manifestar-nos en contra de l'ONCE, que és una llei que ataca el català, però a més torna la religió a les aules, elimina la selectivitat posant unes revàlides que dificultarà l'accés dels estudiants a la universitat i que, a part d'altres coses, com per exemple eliminar la participació estudiantil als instituts, eliminant els consells escolars o buidant-los de competències, el que fa és que els estudiants amb menys recursos tinguin cada cop més dificultats per poder seguir els estudis i deriva els estudiants amb menys recursos i potser amb menys capacitats a fer una formació professional que queda totalment denigrada amb la nova LOMCE. Per tant, estem aquí per demanar que no s'apliqui aquesta llei, que es retiri i que una possible reforma de la llei educativa actual es faci amb el consens de tota la comunitat educativa i amb la participació de tots els agents implicats.